Molotovs. Molts m'heu demanat que escrigui, que publiqui alguns contes al blog, a internet i això. Ho he fet. Però aquests dies he de confessar que m'està costant una mica concentrar-me per escriure. Això del teletreball i la confinació, bueno, m'ha destonat tot una mica, em costa concentrar-me per escriure. Per això he pensat que el millor que podria fer també era compartir amb vosaltres algunes lectures. Són llibres que he llegit molts fa poc i que a lo millor, bueno, que no està malament comentar-los i que si els teniu per casa o si algun veí els té o si us agrada us els anoteu i després ja els comprareu. I si us plau, compreu-los a les llibreries de barri, de poble, d'aquí de prop de casa, perquè les llibreries, com tots els negocis petits, ho passaran malament aquests dies. Bueno, doncs, dit això, espero que us sembli interessant. Mira, si no us els compreu, doncs com a mínim sentireu parlar algú d'un llibre, d'un argument, d'una trama, i a lo millor això ja us entreté una estona. A mi com a mínim també. I per començar, bé, doncs mireu, un possible llibre que he llegit fa un temps ja, però no fa molt, que el tinc bastant fresc, és aquest, és el de la Teresa Colom. Em sembla que aquí es veu diferent, es veu al revés, però bé, ja ho veieu, eh? Teresa Colom, el títol és Consciència. És un llibre d'Editorial Empúries, costa 17 euros, segons el que posa aquí, i té unes 200 pàgines, però és ràpid de llegir, un llibre d'aquests fàcils, amens, realment en unes poques hores te'ls acabes. De què va Consciència? Bueno, primer, Teresa Colom, que molts ja la deveu conèixer, aquí tinc una llibreta amb quatre notes de xuleta per no oblidar-me res. Bé, la Teresa Colom, que és poeta, que la coneixeu molts per la seva poesia i que fa uns anys ja es va desvelar com una narradora molt potent, molt interessant. Això dels poetes quan es posen a fer novel·la, no? Bueno, fa uns anys va treure La senyorita Keaton i altres bèsties, també amb Empúries, un llibre de relats molt bo, que va agradar molt a mi i a tothom. I ara, doncs, treu aquest Consciència. És una novel·la curta, 200 pàgines, és curtet, futurista, ambientada en un futur no molt llunyà, en què després d'una catàstrofe, se suposa, no?, d'una catàstrofe ambiental, la humanitat, és aquestes novel·les que se situen en un futur una mica apocalíptic o semiapocalíptic, doncs una humanitat que gràcies a la tecnologia de la intel·ligència artificial ha aconseguit traspassar la consciència de les persones als ordenadors. Això no és gratuït. Això, diguem que en el futur, la Teresa Colom té una formació d'economista i això està bé en la novel·la perquè veu com les empreses, finalment, i això em sona una mica a l'actualitat també, les empreses dominen aquest sector de traspassar la consciència a un ordenador. Diferents empreses controlen el negoci i de diferents preus, diferents ofertes, però el més interessant no és només el preu material, el preu en diners, sinó que també té un cost, que no us revelaré aquí, que descobrireu amb la novel·la. És a dir, que les persones que decideixen tenir aquesta mena de vida eterna i que per tant poden tenir una consciència desperta dins d'un ordenador, han de sacrificar alguna cosa, no només pagar. I això, bueno, després el llibre, un dels punts forts que té és la trama. Hi ha una trama, i penso que aquí la podria haver explotat una mica més la Teresa Colom, perquè la trama és molt interessant i té punts molt potents. Potser hagués pogut treure una mica més de suc, crec. Això són gustos, Bé, doncs això, doncs hi ha una situació futurista. A mi què m'ha recordat una mica? Una mica, aquelles novel·les que jo vaig llegir molt de jovenet, perquè els tenia la meva mare a la biblioteca de l'Isaac Asimov, no recordo quasi res, però que em recordo una mica, doncs, perquè, bueno, és un dels referents d'aquest tipus de novel·les. Què més m'ha fet pensar? Per altra banda,
I això mentre ho llegia pensava, això ho ha d'explicar algú. Després he tingut col·legues amb els que explicar-ho. I ara us ho explico a vosaltres. M'ha fet pensar molt, curiosament, a un llibre que no té res a veure amb això, que són les Metamorfosis d'Ovidi, perquè les Metamorfosis d'Ovidi, que és aquell llibre en el que, per exemple, Dafne, perseguida per Apolo, crec que era, quan Apolo la toca, doncs és Dafne queda convertida en un arbre, no recordo quin arbre era. Bueno, això és irrellevant. No? Totes les Metamorfosis d'Ovidi, el més curiós del cas és que cada metamorfosis, el personatge que pateix la metamorfosis, pateix justament perquè la seva consciència, la seva ment, continua sent humana i experimenta i veu la seva transformació i no li agrada, clar, perquè vol ser una persona. I aquest llibre, ostres, m'ha fet pensar això, no? I alhora ens fa una sèrie de preguntes sobre la intel·ligència artificial, sobre què és ser humà, sobre si la consciència pot estar separada de la nostra, de la resta del nostre ésser, no? Del nostre cos. Sobre la identitat, si la construïm a partir de què? Dels records. I per aquí hi ha algun tema que trobareu a la novel·la que és potent. Un fallo, va, per dir alguna cosa, perquè no sembli això una ensabonada. Doncs un fallo podria ser un fallo, una cosa que a mi no m'ha acabat de fer el pes, és que a vegades explica massa. Explica massa, doncs, la situació, no? Com funciona aquest món del futur. Jo ho entenc que ho faci perquè serveix perquè tothom se situï. El que passa és que moltes vegades, quan no expliques molt, també la gent se situa i s'ho imagina, i a vegades això és més potent que tu puguis explicar. Però bueno, no li diré jo a la Teresa Colom com ho hauria d'haver fet, perquè és el seu llibre i està superbé. Bueno, si ho podeu agafar, biblioteques públiques, llibreries, insisteixo, comerç de proximitat, lectures de proximitat. Tornaré un dia d'aquests, potser demà, amb altres llibres que hagi llegit, que potser no tindran res a veure amb aquest. Així que, fins aviat. Adéu.